la gloria de Valencia. Més de 90 segons. Rivas. En Lluís Sabater se va cap a dins. Oh. Que bé, xiquet. Que bé ha vist el xiquet Lixuc, les maixades normals de l'ucraïnès. Ale, ja estem ahí, 155. I començar a parlar on és que al·lèrgic. Lasciami urlare, lasciami parlare, voglio dire ogni volta la mia. Se vuoi che sia una parola.